Bé, August, acabem de parlar de plataformes d'economia social i solidària i tot just hem sentit que hi ha diverses monedes complementàries que estan circulant a més de l'euro. Tu ets de la plataforma Sinergia 360. Ens pots explicar una mica què sou i què feu? Hola, què tal? Doncs Sinergia 360 és una entitat d'iniciativa social sense afany de lucre que treballem per l'empoderament de les persones. Vam néixer el 2013 arrel d'un concurs que va fer l'Ajuntament de Sant Cugat per fomentar l'emprenedoria social i el cooperativisme i ens vam agrupar una sèrie de santcugatencs de diferents perfils professionals i acadèmics que el que volem és implantar, o estem implantant, una moneda complementària, l'ECO, que el que vol és valorar a les persones pel que són, no pas pel que tenen. Com funciona una mica i quins avantatges té? L'ECO, com qualsevol moneda complementària, és una moneda que es crea al marge de l'euro, el qual no vol dir que el substitueixi, sinó que el complementa, com el seu nom diu. Són monedes que, en aquest cas l'ECO, inclou diferents tipologies de monedes complementàries, com per exemple els crèdits de servei, els intercanvis mutu o la moneda local. El que fem és intentar agafar les millors característiques de cadascuna d'aquestes monedes, agrupar-les i donar a les persones la capacitat d'oferir al resta d'usuaris les seves pròpies capacitats. Tot això independentment del poder adquisitiu o de l'estatus social de cada persona. Llavors, perdona, una mica... Com funciona? És a dir, jo com puc aconseguir aquestes monedes? Aquestes monedes es aconsegueixen entrant a la xarxa i oferint tot allò que tu ets capaç de donar a la resta d'usuaris, ja siguin béns, serveis, talent, productes, manualitats, tot el que tu tinguis capacitat de dur a terme i que en un altre tipus d'economia, l'economia de l'euro, no tindrien sortida, com és el cas actual. S'adquireix un compromís social o estem parlant de confiança només d'entre els uns i els altres? Aquest tipus de moneda efectivament es basen en la confiança del grup d'usuaris en utilitzar aquell instrument com a mitjà de canvi. Però això no és res diferent al que passa amb l'euro. L'euro també funciona amb la confiança que nosaltres tenim en què un tros de paper o una moneda tindrà un valor quan el anem a canviar. No deixa de ser una confiança. El que aporta, a més, les monedes complementàries, que no fa com hauria de fer l'euro, és la sostenibilitat integral, és a dir, recolza tant el tema social com l'ecològic com l'econòmic. L'euro avui en dia està molt centralitzat en un creixement constant, genera desigualtats, per tant està enfocat bàsicament en temes econòmics. Les monedes complementàries tracten tant l'econòmic com lo social i l'ecològic. Llavors, perdó, així com enfocar només si jo ara m'imaginés de fer una d'aquestes, podríem remunerar, per dir-ho d'una manera, un voluntariat? Parlem d'aquest tipus de més projecte social o enfocat a quin àmbit? Inicialment aquest tipus d'iniciatives estan enfocats més a l'àmbit de l'economia social, l'economia solidària, cooperatives. La conjuntura actual a nivell econòmic fa que cada cop el ventall de públic objectiu, el tipus d'usuari sigui més ampli. La nostra plataforma, Sinergia 360, per exemple, hi tenen cabuda tant autònoms com emprenedors, persones a l'atur, empreses, cooperatives. És a dir, la situació actual fa que no simplement es limiti a entorns més conscienciats en temes socials, sinó que s'obri a un mercat més ampli.